He de dir que ningú, perquè està parlant al voltant d'un país estranger, està fent servir el seu idioma i aquí respecten tots. Però en això de la dignitat que deies, per mi, com a parlant, aquells 10 minuts o un quart d'hora del cap de govern d'Andorra parlant en català a la seu de les Nacions Unides, a part de mantenir-me enganxat a la pantalla i que que el discurs després no fos gran cosa, vull dir que era un discurs una mica com tots, perquè són com grans desitjos del que els països poden fer, per la pau mundial, totes aquestes coses. Però, esclar, era en el moment en què jo sentia la meva llengua expressada en peu d'igualtat amb totes les altres a les Nacions Unides. I és quan t'adones que ets tractat amb menyspreu, com a menor d'edat, pràcticament com una nosa. I això avui dia em sembla que és absolutament intolerable i inassumible. Narcís, per acabar, perquè he vist que quan has dit Andorra ha reaccionat. Sí, el que comentava abans, perquè la situació de l'islandès, en aquest cas, pel fet que hi ha un acord d'associació, en aquest cas, entre Andorra, entre la Unió Europea, justament, i els països elèctrics. Són Suècia, Finlàndia, Islàndia, Noruega i Liechtenstein. Clar, en aquest cas, l'acord no significa que aquests sujets siguin oficials de l'Europa. No és això. Però sí que permet, l'acord és la possibilitat que aquests tres estats, que deixen el que és el mercat interior, en tota la normativa europea i totes les relacions administratives, estan fetes també en el temps. Regularment, cada mes es publiquen totes les normes de la Unió, per exemple, en islandès i noruec, en els diaris oficials, però i en respectes és absolut. Per tant, en aquest moment Andorra està negociant un acord. S'inspira, podria ser que l'acord s'inspirés en models d'expressió completa de les societats andorranes. Si l'acord, en aquest cas a Andorra, tingués unes característiques semblants al que es vol inspirar en aquest model, doncs pel tema del mercat interior, el govern andorrà estaria en condicions de poder fer que justament no sigui oficial el català a la Unió Europea, però sí que el català hauria de almenys a nivell de la relació de l'Andorra i tots els operadors econòmics d'Andorra, doncs haurien de voler posar en posició el català i tocar. Seria un model. En aquest cas, seguim. Una dia, però que no és l'objectiu final. Almenys tampoc de muntar aquest acte, però això sí que arribem al final i ara el Haldor ens interpretarà 3 peces. A més, crec, no ho sé, però crec que ets l'únic que parla un català tan perfecte, segur. I que a més tens tot un disc en català, el teu últim disc. No sé si hi ha cap altre autor que sigui de fora que hagi arribat aquí que s'hagi creat tot un disc en català. No és el teu mèrit, perquè... Jo crec que és un disc. L'únic islandès segur.